Cal repensar-nos per tal d'avançar en un canvi de civilització, i ho fem com un acte revolucionari. Per això us portem veus de la xarxa d'Uniterra, que exploraran quines savieses estan intentant emergir d'aquesta crisi. Avui és l'últim dimecres que explorem aquest tema a través d'aquests vídeos. Continuarem explorant la saviesa a través d'altres formats, però ho fem amb tu. I ens agrada també fer-ho amb tu per diversos motius. Primer perquè has estat col·laborador d'Uniterra i participant des de ja fa bastant de temps. I també després pel teu llenguatge artístic, que és un altre vessant que encara no hem explorat i que ens sembla imprescindible de fer. I en el teu cas, dèiem que era el llenguatge musical, però també el llenguatge poètic, no? Que és amb el que tu treballes. Connectant això amb la saviesa, veiem que l'element comú d'aquests llenguatges és la veu. La veu com a instrument musical i alhora la veu com a paraula, com a instrument pel diàleg, per l'expressió pròpia. I des d'un mateix i amb els altres. Llavors, aviam si ens podíem començar a estirar aquest fil de la veu. I tant. Un plaer de veritat poder estar aquí a Uniterra i felicitats també per aquesta iniciativa, no? Per apropar la gent. Va començar la idea, no? En aquest procés de confinament i veure que fins i tot quan no et podies moure podies connectar les persones, doncs molt bonic i molt content d'estar aquí avui. Jo us explicaré el que he après i el que vaig aprenent, bàsicament. És com el que cadascú té, no? Cadascú, quan he anat veient aquestes xerrades, cadascú té unes habilitats, té uns dons i cadascú interpreta el món a través d'aquells dons, no? I el procés és, bàsicament, el meu procés ha estat el procés de descobrir-me què eren els meus dons, què són les coses on disfruto, on m'autorealitzo, on estic content, no? Aquest és un camí. I quan descobreixes quins són, després és el procés d'estimar-te a tu amb aquells dons. I després ve el procés de compartir-te, que és el dir, jo que aquí disfruto, m'estimo i llavors ho comparteixo al món. No? Aquest és el procés. I això és un procés de descoberta personal. I aquí és on entra la veu. La veu és un element que ens acompanya des de que naixem, que és l'alè de vida, no? És el primer que fem quan sortim de la panxa de la mare. I la veu és una font de comunicació, és una manera de relacionar-nos amb l'exterior i d'expressar el que volem o el que necessitem i també és una manera d'interactuar amb aquest món de la matèria on estem. El màgic de la veu és que la veu es veu i no es veu. O sigui, se sent però no es veu. Llavors, quan juguem en la veu, juguem en un estat de la matèria que sempre penso que és un mig camí entre la matèria i alguna cosa que no veiem. Per tant, la veu és com un lloc que es pot omplir. T'omples del que estàs parlant. Per tant, quan ara estic en un procés molt personal, que és el procés dels contes, que a mi m'agrada els contes perquè els contes és quan tu tens una cosa dintre que busca la manera per sortir, a través del conte, a partir d'una frase que diuen els meus fills, en Lluc o en Pablo, començo a estirar del fil i allà va sortint una història. I en aquella història m'adono clarament que s'està removent alguna cosa dintre meu i és alguna cosa que vol sortir i expressar-se i materialitzar-se. I la veu és el vehicle per fer això. Quan llegeixo el conte, és una altra història diferent segons com la narri. El bonic és que tu, si escoltes les paraules que hi ha, si escoltes el conte parla, el conte t'està dient com s'han de dir. I t'està dient com has de dir la paraula brisa, o com has de dir la paraula calma, o com has de dir la paraula a poc, o com has de dir la paraula hi havia una vegada. La paraula són les cases on habita l'ànima de la paraula, no? Llavors, aquí hi ha la bellesa, que cada vegada que t'encetes un conte, tu el que fas és evitar aquelles paraules, és
habites aquella paraula i tu estàs dintre d'aquell conte i, per tant, vius en aquell conte, no?, d'alguna manera. Això passa en els contes, això passa a les cançons, això passaria en les converses també. El que passa que la conversa, l'art de la conversa, doncs potser ens hem oblidat una mica més. L'art de la conversa és una conversa que és molt més... No estàs allà fent la conversa, sinó que estàs, escolta, que agafo les patates, que tal, que no sé què... Però si estessis allà fent la conversa, també la conversa és un lloc brutal. O sigui, el que estem fent ara tu i jo, realment és aquest lloc de la conversa on cada paraula va agafant vida i es va comunicant a través de l'internet, t'arriba a tu i tu. Llavors hi ha aquest diàleg, no? Per tant, sí. Per tant, sento que la veu és un element més que si la gent hi ressona i és un dels seus dons, i a vegades són dons que no tenim descoberts, però que tots cantem. En el fons, l'home és un ser musical, perquè tot és música. Per tant, l'home és un ser que vibra amb la música, perquè tot vibra, la llum vibra, les parets vibren, les pedres vibren, les plantes, tot vibra. Llavors, la música no fa res més que ser una expressió més tu com a creador que passa per aquí i pum, i la treus, i vibra. Llavors, quan una cançó emociona és perquè et vibra tu, t'impacta, i a dintre teu hi ha alguna cosa que fa plum, ressona amb allò, i et fa plorar, et fa feliç, et fa viatjar en un moment on vincules la música en una experiència quan et vas enamorar, o quan et vas banyar al mar un dia d'estiu, o quan tornaves amb la sal enganxada a la pell cansada tot un dia a la platja. Llavors la música és una porta que t'entra una emoció que tens aquí dintre. Llavors, per això la gent connecta tant amb la música, perquè és com un interruptor que et fa esclatar una emoció a dintre. I cada vegada que la tornes a escoltar, pots tornar a revisitar allò, no? Des d'un lloc diferent, depèn de com tu estàs aquell dia. Però és una porta que t'obre i et diu, vine, com els contes, com la conversa. Tot és el mateix. Tot és el mateix patró. Que interessant. Sí. És així, jo ho sento així també. En el diàleg, no? Jo ara em podia preparar la conversa amb unes preguntes o podia deixar-me endur pel que tu deies i que em ressonés el que tu deies i d'aquí, aviam, què em sortia a mi, no? Des de la meva veu, des del que jo porto a dintre. Aquí està. Sí, i això que deies de deixar-se portar per les paraules, era com, recordo que en el curs també parlàveu de deixar-se portar per la música, és a dir, com si hi hagués una música a fora, la vida, l'univers ja té una música i nosaltres no creem aquesta música, que això va ser com molt revelador. No has de treure cap música que tinguis a dins, no? T'has de deixar traspassar per la música. Aquí està, aquí el secret. Jo hi ha un conte que parlava d'això, no? Em preguntava, per exemple, qui feia les paraules? No? Un dia en Lluc deia, les roses són vermelles. Per què es diuen roses si no són roses? A partir d'aquí començava la història que hi havia un home i una dona que vivia dalt d'una muntanya que es dedicaven a crear paraules. Llavors, però ells l'únic que feien era cantar, escriure, pintar, i tenien una marmita dorada i les paraules anaven acostant. Quan això passava, s'acostaven i queien a dintre la marmita i després l'home i la dona posaven unes gotes de lavanda, unes gotes de lavanda perquè netejava, unes gotes de romaní perquè es recordés la gent, unes gotes de sàlvia o fulles de sàlvia perquè la gent les pogués somiar i visquessin també els somnis. Per tant, és com que les paraules, les melodies, les coses et traspassen i tu simplement has d'estar allà rebent i dius, vale, doncs... I això és més antic que Matusalem, o sigui, la inspiració, què és la inspiració? La inspiració és una cosa que està allà i que ve i es dona en aquell dia, en aquella hora, en aquell moment, però tu estàs allà, no? Tu has d'estar atent. Jo n'hi dic els fils. Els fils és com... Jo veig el món ple de fils i tots són fils que es poden estirar i de cop hi ha dies que no en veig tants i també està bé, i dies que en veig molts, i hi ha dies que m'atabalo, dic, ostres, tinc un fil de música, un fil de lletra, un altre fil de conte, i també aquí llavors entra la part humana, perquè la música passa per tu. Llavors, la música passa i passa a través teu, passa amb totes les teves coses, no? I les teves pors, les teves alegries, les teves
programes que tens, no? També, de maneres de respondre que tens. Però hi ha un moment que t'apartes. I quan t'apartes, quan tu deixes que les paraules trobin el seu camí com un doll d'aigua, després és quan comences a estirar del fil. I aquí hi ha la saviesa, la que jo hi ressono, que tots són fils. Però clar, el bonic és que jo tinc uns dons que m'ha arreglat la vida. I jo el que jo sé, el que jo estic aprenent i aprenc i disfruto és anar estirant del fil de les paraules i van sortint contes, van sortint cançons, van sortint poemes. Però hi ha un altre, que és, per exemple, el fuster, que veu una fusta i en veu una altra i de cop el tio ja veu la taula. Però no és que hagi pensat la taula, és que aquelles dues fustes les veu connectades i ja veu la taula feta. I el que és arquitecte veu aquella paret i de cop ja veu la casa, que llavors ho posa en un plano i la pensa i tot el que tu vulguis. I el que és pintor és una passada, veu els colors, però és que veu el parlar dels colors, està veient el blau, però veu en quina combinació de colors s'ha de fer aquell blau, i veu que aquella hora aquell verd canvia, per tant ja sap en quin moment pintarà el verd. Per tant, ell ja està fent el quadre abans de posar-se davant de la tela i fer el quadre. El quadre ja està fet, simplement que ell rep el quadre, i en aquell moment, amb l'habilitat que tingui, es dedicarà a pintar aquell quadre. I tot està bé. No hi ha un quadre que estigui més bé que l'altre. Simplement que sigui un quadre que passi per tu i que tu ressonis, que tu estiguis joiós de fer aquell quadre. La joia és la clau. La joia és la clau. La joia és la creativitat. La joia és... I quan disfrutes... Si entres en alguna més mercantilitzat, en què jo haig de fer això, perquè tal, ja has caigut. Has caigut, perquè llavors ja no arriba igual. I aquest és aquell equilibrisme, no? Aquell equilibrista per la corda fluixa que torna a ser el mateix. Passa per tu i com que tu ets persona de carn i ossos, dius, clar, però jo haig de pagar un lloguer, jo haig d'anar a comprar menjar, jo haig de fer moltes cançons, Però clar, la vida no va així. La vida diu, ara hi ha unes paraules i surten les paraules, i quan surten, surten. Hi haurà algú que les sabrà jugar molt bé i farà molts diners, i és collonut. I gent, doncs, no sé, Van Gogh no va vendre cap quadre a la seva vida. I ara tothom vol un quadre de Van Gogh. Picasso els va vendre tots. Els va vendre tots i va ser milionari. Els dos feien el mateix. Els dos collien paraules de pintura, que les anaven estampant, i en el fons era una expressió del que passava per dintre d'ells. I es compartien al món. Però un va fer diners i l'altre no. Però tot està bé. Era el camí que havia de fer cada una de les seves ànimes, no? El seu camí era aquest. Bueno, és també transitar això, perquè quan et dediques a l'art no tens una nòmina cada mes que et diuen, mira, has cobrat 1.000 euros, hòstia, 1.000 euros, pum. No. El que es dedica a l'art, doncs viu allà, viu en un altre... És com un altre lloc. Vius en un altre lloc, sempre vius allà. Allà, és com... Vius més la corrent del riu. Però també, clar, has d'estar... Suposo que és un equilibri, em surt pensar, em venia la idea, la paraula actitud, no? Quina és l'actitud que un ha de tenir per permetre's viure d'aquesta manera? Perquè hi ha un moment, sí que com a nens jo crec que estem en aquest fluir, no? En aquest deixar-se portar per com sent, i hi ha un moment que les demandes externes crec que a vegades ens poden portar a no escoltar aquesta veu pròpia, no? A no sentir quins són aquests dons o a no deixar-se o no confiar en aquesta saviesa de cadascú. I hi ha d'haver un punt en què potser en la teva història t'ha passat, no? En un punt en què diguis, no, ja està, ara jo em retrobo amb mi, m'escolto. Quina és l'actitud aquesta, no? Sí, de fet és... Els éssers creatius, cada individu, si expressa la seva creativitat, el que està fent és estar compartint alguna cosa al món que fa que el món vibri d'una altra manera. Per tant, si tots els individus del planeta, que no són pocs, són molts,
es mostren creativament i comparteixen el que sàpiguen fer, des d'un senyor que fa cistells, un senyor que fa sabates, un senyor que pinta, però pinta la paret, és un pintor de brotxa, però pinta la paret d'una manera, fent els cantos d'una manera que li ressona, que si tothom està, no sé, al lampista, que disfruta obrint un rentaplats i canvia el manguito, allò és creativitat. Per tant, si tothom està fent alguna cosa que expressa la seva creativitat, el que fa és compartir això al món i, per tant, la freqüència del món puja. I si la freqüència del món puja, en el món s'està més bé. Si els individus renuncien a ser creatius, la freqüència del món no puja. Llavors, tot és més feixuc, no? I comencen a entrar coses que no expandeixen l'home, no? És el secret de dir què em contrau i què m'expandeix. I jo a vegades hi penso, no? Quan anem ràpid, i moltes vegades a mi se'm passa, però quan haig de prendre una decisió, és com, què fa això amb mi? Em contrau, m'expandeix? Tenca, m'obre? Per tant, això està vinculat també a la creativitat, no? De dir, si tots mostrem la creativitat que portem, ja sigui la música, ja sigui pintar, ja sigui escoltar, ja sigui tallar fusta, ja sigui pintar, el món ens surt més bé. Vull dir, tots estem més bé, no? Perquè tots ressonem més bé. Sí, al final tots estem interconnectats, no? Tots estem connectats, sí. I el que un comenci... Ara em venia la imatge aquesta de la llavor, quan una germina, i ja tu et veig com una llavor germinada, el fet de que tu germinis inspira a que altres llavors també vegin que poden germinar, no? I és aquesta... Ja he connectat amb la cançó de Los Fuegos, que un petit foc encén altres focs, no? I és aquesta... Sí, i tot és inspirador. De cop veus algú que tira endavant el seu somni i t'inspira. Tinc una amiga que es diu Dinora i un dia la vaig veure explicant un conte per internet i va ser com, ostres, clar, tots aquests contes que tinc aquí a la taula us els puc explicar tots. I en aquell moment vaig fer clac. Vaig començar a fer contes, però clar, llavors aquella informació d'algú que es mostrava creant m'arriba a mi i fa que jo em mostri creant. I un altre veu alguna cosa en mi, però que res és de ningú, que aquí hi ha l'altre. Aquí torna a ser el mateix, tu passes per aquí i aquest concepte de la humilitat, de dir, vivim en un món on això és teu i això és meu, no? I la terra és meva, però clar, això és molt antic. I dir, tu saps que la terra no és de ningú, saps que estem aquí de pas, saps que tot passa, no? I veies això, veies que estem en una consciència col·lectiva on tothom és com una flor, com una punzella que s'obre, que deixa anar el seu aroma i cadascú allà on vibra va compartint això. I de cop és un jardí. De cop allà hi ha un jardí preciós, un camp florit, i és com l'aroma d'un, el passa a l'altre, i jo veig això que fa un, i per això l'internet és tan màgic, per això estem en aquesta època on la informació flueix. L'internet és un lloc on a mi em crea com un diàleg intern gran, no? Perquè hi ha un lloc que fomenta el mostrar-te, però des de la mancança, i a mi m'ha passat, ostres, avui no he publicat cap conte. Ai, si no publico, què passarà? Ja no hi seré a la xarxa, ja no estaré viu, no? Sí. I és un transit personal de dir, ostres, avui fa 2 dies que no he publicat, hi ha com una urgència, hi ha com alguna que t'apreta, perquè hi ha un corrent, publica. I llavors hi ha un lloc que dius, hòstia, que bé tenir internet, perquè l'internet et permet passar les paraules per aquest foradet d'aquí, pam, i arriben a les orelles de qui sap on. I avui tornava de la platja i em trobo una senyora gran que em diu, gràcies pels contes. Ostres, el cor fa pum. T'han arribat, sí, per tal confinament, m'anaven bé, em feien companyia. I dius, uau, ja està. Aquí hi ha l'altra cosa, no? De dir, també s'espera que tot hagi de ser d'una manera, o arribar a milions de persones, o que tal, o que qual, però tu te pot controlar res, en el sentit de dir, tu pots dir, a mi m'agradaria que els meus contes arribessin a tot el món, perquè com a creador
Tu el que vols és que el que fas arribi a tothom, no? És un instint natural, és com un... Ja està. És com la cançó de les paraules, no? Diu, només tinc això, les paraules de tots, només tinc això per donar. I realment és aquest el sentiment de dir, reculls paraules i les passes per tu i les dones i quan més gent les escolti, doncs millor, perquè arriben, però tampoc controla res, tampoc la vida és ell la que tria, no? I dius, bueno, allà on t'arribi, ja està. Què creus que fa que no ens puguem connectar amb aquesta veu pròpia o amb aquesta capacitat creativa que tots tenim? Què creus que fa que hi ha gent que digui no, jo no soc creatiu o jo no puc fer això? Bueno, són les creences també. Són les creences. Jo he passat per això. És curiós perquè el camí, això és màgic, el camí l'expliques quan passes per allà. O sigui, quan tu et poses davant d'un procés creatiu i descobreixes que es basa en el gaudi, en la joia, en passar-t'ho bé, algú fa un clic, no? I dius, com aquest que ha sonat ara, fa clac, fa un clic. Però hi has de passar, perquè et diuen coses, tothom diu per aquí, per allà, has de fer això, has de fer allò. Jo recordo abans de començar a fer cançons que mirava com feien les cançons els altres o mirava documentals de músics. Hi havia un músic que s'aixecava cada matí i es posava en la seva màquina d'escriure i feia un cafè i jo pensava, hòstia, si em compro una màquina d'escriure i un cafè i em poso de 9 del matí a 2, potser sortiran les cançons i tal. No, val. O llavors en Vargas Llosa, que es posava un mono de treball d'aquests blaus i es posava allà i es posava a escriure amb un mono de treball a la caseta del jardí. Potser si em compro un mono de treball i em foto en una caseta de jardí, però no en tinc cap, me l'hauré de fer, que tu passes per tot això. I aquí és on hi ha la veu pròpia. Que la veu pròpia no és res més que dir, jo ho faig així. I de cop aprens a estimar la teva lletra que escrius en un paper. Tota la vida em deien de petit, és que no fas la lletra tal. Però la meva lletra només l'entenc jo i a vegades ni l'entenc. Però el dia que estimes la teva lletra, estimes un tros de tu. I quan estimes un tros de tu, els ensenyes als altres que també es poden estimar. Perquè no hi ha res que estigui bé ni malament, simplement que tu ets així. I aquell dia et mostres i aquell tros de paper, perquè jo no sóc ordenat. Oh, no ets ordenat, has de ser ordenat. I què? Jo escric en trossos de papers que trobo i els escric allà amb una lletra que ni entenc. I de cop hi ha la màgia de l'ordinador i tot allò, m'ho passo a l'ordinador. Però aquest és el meu mètode. Cada maestrillo tiene su librillo. Llavors el procés que camines com a persona és el procés de trobar la manera com tu funciones. Hi ha un altre que ho farà de 8 a 9 de la tarda, del vespre. Hi ha un altre que ho farà directe amb l'ordinador. Hi ha un altre que ho necessita escriure amb notes, en partitura. Tot està bé. El procés és estimar-te. Hi ha dies que t'estimes molt. Hi ha dies que no t'estimes tant. Perquè hi ha dies que estàs aquí i dies que et deixes portar per el que diuen, per el que pensen, per un comentari que et diu algú. I de cop, quan sembla que trontolles, baixes a baix, algú et diu una paraula amable, et diu gràcies per aquest conte, i de cop et despertes d'aquell somni que t'emportava, no? I tornes a dir, val, hi ha algú que escolta, no? És com la metàfora de l'últim indi, de la foguera, no? En el fons la foguera és algú que crea. És algú que crea i crea senyals de fum. I crea senyals de fum que se les emporta el vent. I aquelles senyals de fum volen. I es pregunta, hi haurà algú que escoltarà? Hi haurà algú que escoltarà? I es pregunta, i encara, si hi ha algú, ja val la pena. Tan sols hi hagi algú, ja val la pena. Però no ho sé si hi ha algú, però jo no paro. Jo vaig posant estelles aquí, jo no paro. Potser no hi ha ningú, però no paro. I aquí hi ha el concepte, és com molt... no sé, és molt a l'intangible. És molt bonic tot el que dius, Eduard. M'ha arribat molt. M'ha arribat molt això que dius d'estimar-se, perquè jo ho sento així també com a creadora i jo moltes vegades estic com en aquesta... Jo em sento encara en el camí de trobar aquesta connexió interna i aquesta
confiança de fer el que jo sento. Perquè hi ha molts moments que per mi és l'exigència, les pors, tot això són els bloquejos que no em fan arribar a aquesta creativitat innata que tots tenim, no? I que és com una font, però que si li posem taps, doncs no surt, no flueix del tot bé. I el fet d'estimar-se tal com ets, en tot el teu procés, si dibuixes cada dia fantàstic, si no també, és que és això. És molt clau. I el gaudir també crec que és algo important, connectar amb aquesta alegria de viure i no tant perquè haig de fer les obligacions. Aquí està, però apareixen les pors, sobretot ara, en aquest moment que hem passat del Covid, no? Apareix l'escassetat, no? L'escassetat, i jo penso, vale, i ara què em dedicaré? O sigui, què faré ara jo? Si ara jo miro i ara no hi ha concerts de l'últim any, ostres, què faré? I tal, i ara s'han tancat el projecte educatiu i no puc fer tallers, però hi ha alguna cosa en tu que et porta a sentir els fils i a fer-los, i bueno, també és aquesta saviesa de dir, potser no tot ha de caure a que la creativitat del dia a dia et sustenta, no ho sé. Cadascú troba el seu mètode. Hi ha gent que sí que ha aconseguit que la creativitat el sustenti. És collonut. I també pots dir, faig una altra cosa i faig la creativitat, però la creativitat hi ha de ser, perquè és la joia. És l'alè de viure. Aquí està, aquí. És que hi ha de ser-hi, per tant, és un moment interessant perquè ens fa transitar totes aquestes pors, no? Del clan, si el clan es cuida, quines capes socials no estan cuidades, els lloguers pugen, la gent ara busca segones residències i tu, tal, com ho faràs ara? Llavors hi ha com tot una pressió col·lectiva, no? I una ansietat col·lectiva que és normal, perquè vivim això que estem vivint i cadascú ho va gestionant de la manera que pot, que sap, que troba. Gràcies. I ja per acabar, m'agradaria tancar amb una pregunta que anem fent a tots els amb els que hem dialogat i que és quina saviesa creus que està emergint d'aquests temps de crisi? Crisi general, no només pel Covid. Sí. A mi em sembla que ve aquesta saviesa de consciència de la unitat, de dir que tot està connectat, que el bé per mi és el bé per tu, en el sentit de que si jo estic bé, tu també estaràs bé, que aquest concepte antic de que jo tinc perquè tu et falta, s'esvaeix. Tots poden tenir sense que falti a ningú i tots es poden cuidar. Llavors, en un moment on hi ha hagut una crisi sanitària que ha fet que s'exposés la realitat, la situació real del sistema sanitari i de com la gent s'hi ha posat, i dels líders i de quins missatges, perquè tu t'anaves a Noruega i la gent feia la seva, t'anaves a Anglaterra i la gent, pel que m'han dit, podia baixar una mica i no tenien tanta por, però aquí no, aquí hi havia un concepte molt, molt potent de por, i això és el que emergia aquí, i això és el que ens tocava viure en aquesta societat. I llavors el cuidar, no? El cuidar. I llavors els homes i les dones s'han donat compte del vincle que tenen amb la natura, que no són separats, sinó que, hòstia, després d'estar 2 mesos i mig en 90 metres quadrats, et planteges moltes coses, no? On vols viure? Com vols estar? Què vols menjar? Amb qui vols estar? De què vols parlar? A què et vols dedicar? Quin lloc ocupa la vida en el centre de la teva vida, no? La vida, quin lloc ocupa la teva vida? La vida, el que respira. I jo crec que s'està movent això. Els homes també som animals de caure a la segona pedra, també. Per tant, potser no és una cosa immediata, però també està bé. Vull dir que potser necessitarem caminar més i més i més fins que això acabi d'arribar i arrelar-se. I són conceptes molt vells, molt antics, vull dir que no estem redescobrint res. Són conceptes que tu te'n vas a qualsevol tribu dels indis o qualsevol aborigen. La relació i la consciència de visió cosmològica de que
de que tot està connectat i que són una peça més de l'engranatge és tan antiga com la humanitat. El que passa que hem entrat en una època que l'home es pensa que és algo diferent, que es pensa que està separat, que es pensa que pot fer el que vulgui, que es pensa que tal, però quan arriba un glòria, quan arriba una onada de calor, quan arriba una sequera, quan arriba un Covid, de cop l'home, pam, és com que rep una patacada que el fa sortir d'aquesta creença, d'aquest somni, i de cop veuen que ets igual que una formiga, no? Vull dir, el que mati una formiga et pot matar tu, no? Per tant, hi pots posar la tecnologia que vulguis, però sempre hi haurà alguna cosa que et farà sortir d'aquesta falsa seguretat o d'aquesta zona de confort. Perquè la vida és això, la vida és viva, és salvatge. És un lloc salvatge, la vida. No és un lloc que estàs aquí protegit i tancat i que... No, la vida és salvatge, com a la selva. El que passa que ens creiem que darrere d'aquestes parets creiem que aquí no ens pot passar res i que amb les nostres màquines i amb la nostra tecnologia aquí estem super segurs. Però la vida és salvatge i sempre serà salvatge. Per tant, sempre trobarà un lloc per recordar-te que ets part d'aquesta vida. Gràcies, Eduard. No em surt afegir res més. Han estat paraules molt inspiradores. Molt bé. Molt bé poder tenir aquesta finestra per parlar. És molt bonic. Gràcies. Esperem veure'ns ja en properes propostes d'Uniterra. Vale? Que bé. Gràcies. Un petó molt gran. Ciao. Adéu.